Hola, sóc la Núria López. Si t'agraden les manualitats o el bricolatge, aquest és el teu taller. Aprendrem a fer tot d'objectes per regalar o decorar la teva habitació. Si ets manetes, apunta't! Hola, sóc el José Luis López i sóc director de cinema. Però molts de vosaltres us preguntareu, què fa un director de cinema al Llor? Ara us ho explicaré. Tots, en un moment o altre, hem entrat en una sala de cinema i ens hem assegut per gaudir d'una bona pel·lícula. Aquest és un punt de vista, el punt de vista de l'espectador. Però aquest any canviarem la cadira i ho farem de la següent forma. Ens asseurem a la cadira del director, la cadira del càmera, la cadira del sonidista. Són persones que es dediquen a produir tot allò que després consumirem i amb el que gaudirem. I l'objectiu principal d'aquest curs és que vosaltres gaudiu fent cinema. Però aquest curs teniu en compte que està adreçat a persones valentes. Jo sé que vosaltres sou valents. Per què us dic això? Perquè en aquest curs, si bé és cert que aprendrem a fer cinema, haurem de fer molta tasca. El cinema, el setè art, és un treball col·laboratiu que necessita del treball de totes les persones que estan en l'equip. Aquest curs s'anomenarà Acció i el que volem és que us apunteu i gaudiu amb nosaltres. Llum, càmera, acció! Teniu pocs coneixements de cuina? Teniu un pressupost ajustat? Us fa mandra encendre el foc? Aquest és el vostre taller. Per què, Montse? Perquè aprendrem a fer moltes coses entretingudes i divertides, aprendreu a treballar materials naturals de manera sana i després, com és una bona hora, aprofitareu i us els menjareu. I a més, canviareu conceptes bàsics com el cogombre, que no és un element químic, o l'humus, que així finalment sabreu el que vol dir. També farem guacamole de diferents maneres, aprendrem a fer amanides diferents i, per què no, també podem fer mojitos. I coses bones, també. O sigui que tot depèn de les ganes que hi poseu vosaltres. Us hi esperem. Hola, sóc l'Anna Balaguer i aquest és el taller d'escultura. Què farem? Doncs farem escultures, com el seu nom diu, amb materials diferents. Amb fang, treballarem el fang, treballarem el filferro. Això és sabó. Amb sabó també podem fer escultura perquè farem una talla. Ens imaginarem que és marbre o és fusta i farem alguna cosa molt xula. Amb guix i potser, si ens dona temps, amb paper de diari. Si teniu ganes de fer alguna d'aquestes coses, ja ho sabeu. Aquí estic. Hola, sóc el Josep, el professor de Fake News, on utilitzarem la ciència per poder contrastar la quantitat immensa d'informació que rebem a través de les xarxes socials. A més, debatrem, donarem opinions, contrastarem informació, tot per acabar generant un blog on ajudarem a l'escola a descobrir les fake news i poder oblidar-les. Apunteu-vos! Adéu!